Hola de nou, ja som aquí, hem fet molta feina avançant la nostra cova magatzem, també preparant el tema de la il·luminació, acabarem d'il·luminar-la plegats i ens dedicarem a acabar aquesta entrada amb una mica més de combinació de blocs, textures, etc i donarem per finalitzada la construcció d'aquest magatzem. Veieu que la cosa pres exactament el toc orgànic que dèiem que volíem que tingués aquest entorn. Les lianes van creixent, així que les podem anar retallant si volem, perquè tampoc vull que siguin tan presents, d'acord? Però vaja, ja veieu que la cosa ha pres exactament el toc que volíem, no? Això ho hem de treure, per exemple, aquí podem posar un bloc i tornar a posar les fulles, i vaja, ja veieu que el truc, com sempre, amagar a sota de les catifes verdes i marrons, en aquest cas, que són les dues que em quadraven amb la paleta de blocs, amagar aquí la il·luminació i poder eliminar totes les torxes. Veieu que en aquesta zona d'aquí ja no tenim cap torxa, i en aquesta zona d'aquí encara ho hem d'acabar de fer, no? Recordeu que el tint verd s'obté amb el cactus, vaig anar a fer una mica de visita tant a un desert com a una mesa com a una jungla per obtenir el que necessitava, i vaja, simplement combinem la llana amb el tint verd i ens donarà llana verda. El verd del cactus primer l'hem de coure, això sí, això ens dona el verd de cactus, el combinem amb llana blanca i verd de cactus, veieu que ens dona llana verda i automàticament podem fer les catifes de color verd, no? En el cas del marró ho fem amb grans de cacau, llana marró, i després, un cop tenim això, de fet en farem alguna més perquè marró me'n faltaran possiblement, i per tant fem les catifes i ja tenim unes quantes catifes més. Una recepta molt senzilla que simplement ens hem d'ocupar de tenir els tints. Aleshores, per acabar aquesta il·luminació tinc les torxes a la mà dreta, per tant anem posant una miqueta d'il·luminació en aquesta zona d'aquí, que quedi prou il·luminat. Tampoc vull que sigui quelcom excessiu, és una cova, no vull que sigui massa gran, el tema de la llum, però tampoc vull que hi hagin zones obscures en les que puguin aparèixer els mobs, d'acord? Recordeu que tot el que estigui per sobre de nivell 7 de llum és segur, per tant simplement ens hem d'assegurar que a zones d'aquestes la llum realment és correcta, d'acord? Aquí no la podem posar, evidentment amagada, perquè ens quedaria tocant a l'aigua i s'apagaria, però en canvi podem posar-la en aquesta zona d'aquí, posar torxa i posar una estora de color verd. El mateix podem fer amb aquest bloc de per aquí, algun dels que no ens molesti, trenquem el bolet, posem el bolet en aquí, per exemple, traiem aquesta d'aquí, posem una torxa i un de color verd. Perfecte, trenquem aquesta d'aquí. En aquest cas vull treure un de roca, no vull treure més de terra, perquè m'agrada més la presència de roca. Perfecte, molt bé, aquí posem una torxa i ho tapem amb una catifa de color verd, d'acord? Aquesta d'aquí la posarem de color marró, fora. N'he fet uns quants fora de càmera perquè evidentment, com veieu, no és quelcom super ràpid de fer i tampoc volia fer repetitius els processos masses vegades en el vídeo, no? Vaja, més coses. Inclús aquí potser, a veure, si faig això i aquí poso una marró, què tal queda? Perfecte. Aquesta d'aquí la traiem, haurem de posar una mica d'il·luminació en aquí, per exemple, pam, un de verd, molt bé, traiem aquesta d'aquí, per aquí potser, per aquí aquesta zona d'aquí no està mal, no seria mala idea, trenquem en aquí, evidentment tot això tampoc segueix cap tipus de procés preestablert o marcat, simplement és una qüestió d'anar fent i d'anar buscant el look que volem donar en l'edifici que estiguem construint, en aquest cas la cova, no? Aquí sota tenim una espècie de forat que ens porten a la granja que hem de construir de zombis, que de moment no la tenim. Anem a fer una mica més d'il·luminació aquí a l'entrada, recollim el bloc, que no volem que quedi aquí, marró, i potser jo crec que ja en tenim prou, queda força il·luminat. Aquesta zona d'aquí possiblement és la que ens demana una altra torxa, la posarem aquí sobre la grava i posarem estora de color marró. Perfecte, doncs ara crec que sí, anem a treure les torxes superiors, a veure si perdem massa llum o no, farem una comprovació a la zona més fosca, d'acord, traiem això d'aquí, això d'aquí, això d'aquí, traiem això d'aquí, recollim les torxes que queden a terra perquè amb l'Optifine si no il·luminen, molt bé, aquella d'allà dalt la deixarem, aquella sí que em sembla interessant que estiguin allà, i crec que ja està. Però no ho estic segur perquè és possible que n'hi hagi alguna per aquí. Mirad, molt bé, doncs la veritat és que tot queda bastant il·luminat, no crec que hi hagi, potser aquesta zona d'aquí, recordeu que podem sempre mirar la llum com fèiem, mirem la llum, pugem aquí, llum 7, aquesta seria justeta, per tant podríem trencar aquesta d'aquí, saltem, tirem,
torxa, catifa, i hauríem d'acabar amb el problema. Perfecte. Molt bé, crec que ara mateix la veritat és que a la majoria de llocs la llum és més que suficient, hi ha algun set puntual, però no crec que passi res, si passa doncs ja ho arreglarem. Molt bé, doncs apa, ja tenim la zona totalment llesta. Ara només ens quedarà acabar de retocar l'entrada, que és el que farem ara plegats, i després deixem-me que tregui algunes captures, que això m'anirà bé per posar-les a la descripció del vídeo i per presentar-lo a la web també i tal, que crec que ha quedat bastant xulo. Així que molt bé, doncs anem a fer l'entrada, és la part, diguem-ne, que ens queda més o menys pendent, i ja ho tindrem tot. Vaig a posar una herba aquí, per exemple, que em sembla que li pot quedar bé. Què més tenim? No tenim res més interessant? No, perfecte, molt bé. Aleshores, és de nit ja, quasi, però no em deixarà dormir? Sí, perfecte. Molt bé, doncs a veure, la sortida. Mirem-nos-ho des de baix primer. Per exemple, el que necessitem segur és un pic a l'abast, toc de seda ja em va bé. Trenquem aquest d'aquí i posem un de terra. Volem que sigui un terreny mixt, per tant trenquem aquest d'aquí, trenquem també aquest d'aquí i aquest d'aquí i aquest d'aquí. Ara canviem terra per terra seca, trenquem un bloc d'aquí, posem terra seca, trenquem, per exemple, aquest d'aquí, posem terra seca, aquest d'aquí, posem terra seca. I aquest d'aquí potser també terra seca. Perfecte. Ara tenim aquesta caiguda per aquí. Aquest bloc crec que ho vull una mica més obert. Necessitarem lloses per poder acabar de fer la sortida d'aquí. Perfecte. Molt bé. Posem per aquí. Em sembla prou interessant. I sobretot el que hem de decorar més també són les parets, no? És a dir, no ara mateix doncs són massa monocolor i això ho volem solucionar. Això fora i posem una d'aquestes en aquí. Trenquem aquest d'aquí, això aquí. Posem aquest, posem aquest, posem aquest. I ara de moment trencarem això, tot i que després ja voldrem que torni a créixer. De fet, el que podríem fer era fer-ho bé, agafar les tisores i això recollir-ho, així en tindrem més doncs, per si les necessitem. Però de moment ho trec d'aquí perquè estan just al mig i ara mateix doncs, no m'interessa que em tapin els blocs perquè els vull treure, no? Llavors fem una mica el mateix procediment, trenquem, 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 una mica aleatòriament, o intentem que així sigui, i barregem amb terra seca, en aquest cas, i amb una mica de pedra amb molsa també, d'acord? Tanquem aquest aquí, pedra amb molsa també per aquí, i vaja, jo crec que la cosa ja va agafant el toc que realment volíem, Ara potser aquí dalt haurem de trencar alguns de terra i posar també una mica de pedra amb molsa, potser inclús aquí dalt podríem posar roca, aquest d'aquí fora i canviem-lo per terra seca. Molt bé, ja va tenir una mica aquest toc que ens interessa, de forat a la terra, no? De cova entre abandonada i això, i antiga, no? Possiblement sigui la paraula. Molt bé, això fora, posem terra seca aquí també perquè no creixi la gespa. Molt bé. Doncs poca cosa més, poca cosa més. Algun bloc més que m'agradaria mesclar, aquest potser no. Potser aquí posaríem una escala, per exemple, així com si estigués trencat. No està malament la idea, com ja hem fet en altres bandes, per tant podem trencar i canviar-los per cobble, que no havíem posat i és el que volia posar una mica. Podem també, per exemple, aquí trencar aquí i posar aquesta cap a aquesta banda d'aquí, fer-ho una mica diferent. El mateix en aquí, fer una mica de forat també. Aquesta d'aquí, clar, el problema és que si trenco això sí que és un bloc, que el podria posar a l'escala aquí i dona aquest toc encara una mica més trencat. No m'acaba d'agradar aquesta, per tant posem... Mira, podem canviar-lo, ja que l'hem posat, ho podem canviar per un d'aquests, oi? Molt bé, perfecte. Una cosa més, si ara voldria agafar una mica de pedra i posar-la en alguns dels blocs de roca, per exemple, on estan seguits un al costat de l'altre, aquí, per exemple, podem posar un de cobble i en aquesta zona d'aquí també haurem d'acabar de treballar una miqueta. Molt bé. D'acord, ara una mica de fulles i algunes falgueres. Podem posar una falguera aquí, per exemple, una falguera aquí i una falguera aquí. Fulles podem posar-ne aquí a l'entrada també. És una cosa doncs, que dona un toc sempre interessant. 4 fulles per aquí mal posades, diguem-ne. Aquí podem posar algunes lianes que creixeran i faran que l'entrada a la cova quedi com entre herbes. Veurem si ens agrada com queda. De moment les deixarem créixer i ho farem així, però crec que serà interessant i que donarà el toc, diguem-ne, que volem. No sé si m'hi cabrà alguna herba puntualment, per aquí, per exemple, inclús per aquí, com si nosaltres passéssim entremig de l'herba que va creixent per la zona. Aquí també en podríem posar alguna més d'herba puntual,
tampoc amb excés, però ja que tenim tantes falgueres, doncs alguna herba aquí al mig, perfecte, no ho vull carregar més. Ara la sortida per aquí, va, ens queda retocar aquesta zona d'aquí, que si veieu és molt cobble, que quan, molt cobblestone, molt pedra, quan tregui tot això d'aquí doncs ja ho acabaré de fer, perquè ara doncs és complicat, però vaja, ja heu vist una mica doncs quin és el procediment doncs per anar-li donant aquest toc interessant en aquesta cova i en aquesta barreja de materials, no? Fem el mateix que hem fet abans, traiem això d'aquí i vaja. Molt bé, doncs em sembla que ho deixarem aquí. Crec que ja podem donar per acabada la nostra cova magatzem. Crec que força interessant, que sí? I vaja, doncs res més, ho deixarem aquí i seguim en el proper episodi. Fins aviat i un plaer.